el Centre de Recursos de Can Xic ha acollit l'entrega de premis de la 5a edició del concurs literari Les Lletres Tenen Premi. Aquesta edició comptava amb tres categories: millor relat, tuit més original i millor book trailer. Les Lletres Tenen Premi té principalment dos objectius. El primer és fomentar la creativitat a través de l'escriptura i el segon objectiu és visibilitzar les obres dels joves i les joves que comencen a escriure i que volem que tinguin l'oportunitat també de visibilitzar la seva creació. La categoria on hi ha hagut més participació ha sigut el relat breu, amb un total de 28 obres de les més diverses temàtiques. Bé, doncs el protagonista té malsons i es troba que cada vegada que té un malson, aquest malson es fa realitat i arriba un moment que necessita desfer-se d'aquesta situació. La noia que es vol treure la vida i busca una manera una mica singular de fer-ho i és el procés de com ho viu ella. L'acte ha conclòs amb l'entrega de premis als guanyadors i amb una fotografia amb tots els participants d'aquesta edició.